Hola, molt bona tarda. La Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa detecta una lleu millora en la productivitat dels negocis. Segons el seu informe de conjuntura econòmica, la capacitat productiva creix en prop de 2 punts i més del 25% de les indústries són optimistes de cara al 2013. De seguida els ampliem aquesta informació. Primer, el sumari. La nova xarxa informàtica de l'Ajuntament podria ser premiada. El consistori és un dels finalistes dels premis de l'Associació de Proveïdors de Sistemes de Xarxa, Internet i Telecomunicacions, Administracions i Organismes. Els serveis socials municipals avaluen l'eficiència dels seus programes. La Generalitat ho valora positivament i ha reunit tècnics d'altres municipis i consells comarcals perquè coneguin aquestes bones pràctiques. Reciclar els envasos de begudes es recompensarà. Els terrassencs poden dipositar-los en uns contenidors intel·ligents i, a canvi, obtindran punts bescanviables per premis sostenibles. Lleu millora en la productivitat dels negocis. Després de 2 trimestres d'estancament, la capacitat productiva sembla que es comença a recuperar. Això ho indica el darrer informe de conjuntura econòmica de la Cambra. Tot i així, continua baixant la demanda, pujant la competència i mancant finançament. Aquests són els principals entrebancs per millorar l'economia. La majoria d'empreses experimenten una lleu millora en l'activitat industrial, el comerç i els serveis durant el darrer trimestre de l'any, segons l'informe de conjuntura econòmica de la Cambra. Després de 2 trimestres d'estancament, la capacitat productiva augmenta en prop de 2 punts. Més d'un 10% de les empreses manifesten una millora en la marxa dels negocis amb un augment de 2,8 punts percentuals en relació al tercer trimestre. La percepció majoritària, però, més d'un 48%, és que la marxa dels negocis ha empitjorat, tot i que aquests representen 5 punts per sota dels que ho manifestaven el trimestre anterior. Els principals factors que dificulten la marxa dels negocis són en un 85% la feblesa de la demanda, l'augment de la competència en un 43% i les dificultats de finançament en poc més d'un 40%. Tot i això, més del 25% de les indústries manifesten expectatives positives en l'increment global de la facturació del 2013. Al mateix temps, i seguint la tendència de la demarcació, el conjunt d'empresaris preveuen una tendència a la baixa en l'evolució de la facturació, dels preus de venda, de la inversió de nous actius i en l'evolució de l'ocupació. La nova xarxa informàtica de l'Ajuntament de Terrassa està nominada als premis @aslan, uns guardons que lliura l'Associació de Proveïdors de Sistemes Informàtics a Administracions Públiques. L'estalvi de costos i la millora de l'eficiència són els criteris per triar els finalistes. La nova xarxa informàtica de l'Ajuntament de Terrassa podria ser premiada. De moment, el consistori és un dels 3 finalistes de l'Associació de Proveïdors de Sistemes Xarxa, Internet i Telecomunicacions, @aslan, a Administracions i Organismes Públics, en la categoria d'Administració Local Infraestructures. Els guanyadors es donaran a conèixer en un congrés que se celebrarà a Madrid els propers 10 i 11 d'abril. El projecte presentat per l'Ajuntament contempla el desplegament d'una nova xarxa que permet incorporar nous serveis, redueix la despesa i simplifica i millora el sistema. Així s'unifiquen serveis a tots els organismes municipals, servidors, internet, missatgeria i altres aplicacions. També s'ha implementat la xarxa Wi-Fi en la majoria de centres de treball i els diferents dispositius de trànsit repartits per la ciutat es comuniquen amb emergències i mobilitat. Els premis que convoca aquesta associació de proveïdors tenen com a objectiu reconèixer públicament les experiències d'èxit de l'administració en l'aplicació i ús de les noves tecnologies, així com l'esforç dels responsables que les han liderat. L'estalvi de costos i la millora de l'eficiència són els criteris per triar els finalistes. En aquesta 5a edició dels guardons s'han presentat 59 projectes de 40 organismes. Se n'han seleccionat 24 finalistes. I continuem parlant de noves tecnologies perquè aquest ha estat el tema principal de la xerrada que ha fet l'Institut Torre del Palau aquest dimarts, una conferència que forma part dels actes de celebració dels 25 anys d'aquest centre educatiu. El cap d'àrea del Departament d'Ensenyament, Jordi Vivancos, ha impartit aquest dimarts a la tarda una conferència sobre l'educació del futur amb les tecnologies de la informació de la comunicació.
Aquesta xerrada, que s'ha pogut seguir amb les piulades dels assistents pel Twitter, forma part dels actes commemoratius del 25è aniversari de l'Institut Torre del Palau. El centre també té previst fer una exposició sobre el seu projecte educatiu a la Sala Monconill a partir del dia 16, així com l'edició d'un llibre digital, teatre, xerrades, concerts i d'altres activitats d'aniversari fins a final de curs. Des de fa 10 anys que el centre ja utilitza intensivament les anomenades TICs, amb l'ús habitual d'ordinadors de tot l'ensenyament de secundària. En l'actualitat, el centre també està present a les xarxes socials, edita una revista digital i des del 2004 ha tingut més de 10 milions de visites a la seva pàgina web. Durant la jornada dedicada a l'ús dels mòbils de les escoles, el Torre del Palau va participar en el Mobile World Congress per explicar la seva experiència en l'elaboració de projectes amb tecnologia mòbil, com ara les rutes turístiques per la ciutat o el projecte creatiu amb el Museu de la Ciència i la Tècnica. Comença la novena edició del cicle de conferències de la Universitat a l'Empresa, organitzades per l'Ajuntament de Terrassa i la UPC. Fins al maig es tractaran temes com ara l'entrevista de feina, les oportunitats de negoci o l'emprenedoria. L'Ajuntament de Terrassa i l'UPC, a través de l'Escola d'Enginyeria, han posat en marxa un nou cicle de conferències de la Universitat a l'Empresa. Aquestes tenen l'objectiu de promoure les habilitats innovadores i emprenedores entre els estudiants universitaris i per ocupar-los a la realitat empresarial que es trobaran un cop acabin els seus estudis. És la novena edició del cicle, el qual inclou 6 conferències. Han començat aquest dimecres i acabaran el mes de maig, totes elles a la mateixa Escola d'Enginyeria. La primera conferència ha portat per títol l'entrevista de feina, l'empresari i l'aspirant. Ha anat a càrrec de Laura Sarrión, tècnica municipal. Per al pròxim 13 de març està prevista una segona sessió dedicada a les entrevistes de feina, però sobre qüestions més pràctiques. La resta de conferències tractaran sobre les sortides professionals, les oportunitats de negoci, el finançament i l'emprenedoria. Des de l'inici dels cicles de les conferències de la Universitat a l'Empresa s'hi han inscrit més de 400 estudiants universitaris. Precisament, l'actitud dels treballadors és un dels factors que més valoren els empresaris. Cada vegada més, les empreses depenen de la implicació dels seus empleats i del seu compromís a l'hora de treballar. Ho diu l'escriptor i professor Víctor Coopers, que aquest dimarts ha tornat a la SACOT per impartir un seminari sobre lideratge d'equips. Amb aquesta declaració, Coopers enceta el seu llibre L'efecto actitud, amb el qual ha aconseguit un important reconeixement entre empresaris i formadors. Segons especialista, els líders del futur són aquells que motiven a les persones i incideixen en les seves actituds. La creativitat també és molt important per tirar endavant qualsevol negoci. Així ho ha explicat el divulgador Pep Torres als alumnes de l'Escodi aquest dimarts, on aquest dimarts ha impartit una conferència. No hi ha res impossible. Amb aquest missatge clar i encoratjador s'ha presentat el creatiu i divulgador Pep Torres als alumnes de l'Escola Superior de Comerç i Distribució, on ha fet una conferència aquest dimarts. El també inventor assegura que allò essencial és treballar l'excel·lència i la creativitat, i el negoci sortirà i sortirà bé. El principal és que s'ha de ser molt creatiu, no tenir prejudicis, i veure el teu negoci com una espècie de laboratori on pots experimentar coses molt interessants. Així es fas diners. L'expert en innovació també ha defensat la importància de la curiositat en les nostres vides, perquè, segons Torres, té un reflex directe a la nostra feina. Si tu ets molt curiós i llegeixes molts llibres, escoltes música, veus cinema, et bellugues i ets curiós i amb ulls oberts, tot això, finalment, el teu cap fa una coctelera i és quan surten les idees que pots aplicar al teu negoci. Diria a tothom, sigueu curiosos. Pep Torres ha lamentat les traves que pateixen avui en dia els emprenedors i ha desmentit que la crisi doni bones oportunitats. No estic d'acord amb la frase que la crisi és una oportunitat, la crisi és una merda, parlant clar, i el que passa és que, clar, hi ha moltes idees perquè has de sortir la crisi, però són idees curtplacistes, són idees de diners per avui. Les grans idees a mig i llarg plaç no apareixen perquè no hi ha temps. Per tant, la crisi no és cap oportunitat. El conferenciant ha encoratjat els presents a no posar-se límits pel sol fet de ser petit o disposar de poc pressupost i els ha donat les claus per aconseguir tenir presència en els mitjans de comunicació. L'Ajuntament de Rubí crearà un paquet de mesures per reactivar l'economia i crear llocs de treball. Ho farà amb 3 milions d'euros. L'equip de govern també continuarà treballant per la cohesió social.
L'Ajuntament de Rubí destinarà aquest 2013 gairebé 3 milions d'euros, el triple que l'any passat, a un nou paquet de mesures per reactivar l'economia i crear ocupació. Entre aquestes, que els empresaris de Rubí contractin treballadors de la ciutat, captar empreses de fora i fomentar que els aturats creïn la pròpia companyia. L'alcaldessa Carme García assegura que el 2012 va generar un superàvit en els comptes municipals, tot i que no en concreta la xifra. Aquest sobrant servirà per crear un fons de garantia per fer front a algunes retallades, com en les escoles bressol o les de música. Això es pot fer i s'ha pogut fer amb el consens de totes les forces polítiques, i això per nosaltres és segurament una de les coses que més valorem en un moment complicat per tota la ciutadania i que precisament en el context general hi ha més la imatge de baralles entre partits no treballant en una línia que és la línia de treballar pels ciutadans i les ciutadanes per sortir d'aquesta crisi econòmica. Aquí a Rubí ja és un altre any més que hem aconseguit aquesta col·laboració de totes les forces polítiques. Aquest 2013 el govern de Rubí continuarà amb el projecte SmartPAE per implantar una prova pilot en col·laboració amb la UPC per ser més eficients energèticament als polígons industrials. A banda de fomentar l'ocupació, l'equip de govern rubinenc prioritzarà en la resta del mandat la cohesió social i la qualitat de l'espai públic. L'alcaldessa no veu bé la congelació de l'Hospital de Rubí, anunciada fa uns dies pel conseller de Salut, però veu més greu que alguns serveis bàsics s'hagin tret dels CAPs i ara s'hagi d'anar a l'Hospital de Terrassa amb el cost que suposa i sense transport públic directe. Tècnics de serveis socials de diversos ajuntaments i consells comarcals s'han reunit aquest dimarts a Terrassa per conèixer l'avaluació que fa Terrassa dels programes de serveis socials. I és que en aquests moments de crisi l'eficiència i l'eficàcia són molt importants a l'hora de gestionar els recursos. En dos moments en què cada recurs es mira amb lupa, l'Ajuntament de Terrassa impulsa un pla pilot a l'àrea de serveis socials per avaluar amb quina eficiència es porta a terme cada un dels seus programes. Aquesta iniciativa ha estat molt ben valorada per la Generalitat, que ha portat a la seu de benestar social una colla de tècnics d'altres municipis i de consells comarcals per tal que coneguin aquestes bones pràctiques. La crisi obliga les administracions a reduir despeses. En el cas de les ajudes socials, el perill és que trontolli l'estat del benestar. Terrassa compta aquest 2013 amb un pressupost lleugerament superior en l'apartat de serveis socials, més de 12 milions. L'Ajuntament, a més, ha de compensar la baixada de subvencions per part d'altres administracions. En el cas de la Generalitat, la caiguda d'aportacions ha baixat 245.000 euros. Jo crec que cal tenir present que serveis socials amb una estructura de recursos humans que s'ha mogut molt poc en els últims 2-3 anys, han tomat una degradació generalitzada de la situació social de la ciutat amb capacitat de donar resposta. Per tant, jo crec que intuïtivament aquesta és la millor mostra de que els nostres nivells d'eficàcia i eficiència són importants. Un dels problemes principals de la crisi és que les administracions tenen menys recursos per afrontar més demanda social. Però hi ha una altra prioritat més complicada. Jo més que llegir com a problema el fet de que tinguem menys recursos, el que sí que és cert és que els nostres recursos difícilment poden créixer al ritme que es degrada la situació social. Aquest jo diria que és el problema. El conjunt de l'àrea de serveis a les persones compta amb un pressupost de 26 milions d'euros. Mostra de la importància que prenen els serveis socials en aquests moments són les dades d'usuaris d'aquesta àrea. El nombre de consultes va créixer un 31% l'any passat. També es van incrementar els ajuts econòmics d'emergència. L'activitat de l'àrea de serveis socials és els últims anys un bon indicatiu de com la crisi està afectant les famílies. No és ara que moltes s'acullen a les ajudes de les administracions per passar el mes. En aquest sentit, les dades del 2012 són similars a les de fa 2 anys. Les persones ateses són pràcticament les mateixes, gairebé 30.000, el que suposa que un 13% de la població ha necessitat alguna vegada el suport de serveis socials. Sí que s'aprecia, però, algunes diferències i aspectes que cal remarcar. El nombre de visites a aquest servei, encara que sigui només per demanar informació, ha augmentat considerablement. Ho ha fet en un 31%, arribant a un total de gairebé 63.000. La majoria d'aquestes visites tenien com a objectiu la recerca d'informació, seguida per les relacionades amb la Llei de la Dependència i el Consum. El més destacable, però, és l'increment de la partida destinada a ajuts econòmics d'emergència. Ha pujat un 8%. Gairebé la meitat d'aquests diners s'han destinat a cobrir despeses relacionades amb l'habitatge, com és el lloguer i la hipoteca.
En segon lloc, hi trobem les ajudes a pagar la llum, el gas i altres rebuts de la casa i també les de subsistència. Aquest augment és conseqüència, en part, per les retallades que ha patit la renda mínima d'inserció. L'objectiu que ens estem plantejant també és que, a banda de lo que són ajuts d'emergència social, intentar reforçar dispositius, dispositius com el rebost, dispositius com l'alberg, dispositius com aquest parc de lloguer social que estem intentant bastir, una mica des de la perspectiva de que això ens ha de permetre donar una resposta molt més eficaç i molt més potent de la que podrem arribar a aconseguir mai simplement amb ajuts d'emergència social. L'Ajuntament destinarà aquest any 1 milió d'euros per als ajuts d'emergència i 1,5 milió per l'andana i el rebost. A Catalunya només es recuperen un 30% de les ampolles. Per intentar incrementar aquesta xifra, el Consorci de Residus del Vallès Occidental ha engegat una nova campanya de recollida. Reciclar els envasos de begudes té recompensa. Els terrassencs i terrassenques poden dipositar-los en uns contenidors intel·ligents i, a canvi, obtindran punts més canviables per premis sostenibles. L'activitat s'emmarca en la campanya del Consorci de Residus del Vallès Occidental Si recicles bé, tothom estalvia i s'inicia a Terrassa. Fins al 15 de març hi haurà una màquina al centre cívic Alcalde Morera i una segona al president Macià. Després, l'activitat Reciclar té recompensa s'instal·larà a Viladecavalls. Més enllà dels beneficis personals, la campanya vol fer reflexionar sobre el bé col·lectiu. Però no volem que la gent pensi que el benefici que volem potenciar és que fiques un envàs i tens un premi. No, el que volem és cridar la reflexió que reciclar és un benefici per a tota la comunitat, a nivell ambiental, per suposat, a nivell social i a nivell econòmic. Aquest seria el principal objectiu. La màquina estarà 15 dies a cada centre cívic, després no estarà, però cal continuar reciclant, perquè aquesta és la reflexió que hem de fer, que reciclar és un benefici per a tothom. El contenidor té forma de màquina expenedora de refrescos. S'hi poden llançar ampolles, brics i llaunes. El sistema compacta els envasos i els emmagatzema. Per cada envàs dipositat s'aconsegueix un punt, i amb els punts, regals. Amb 5 punts, una pastilla de sabó feta amb oli reciclat, amb 200, un compostador domèstic. En alguns països d'Europa, Amèrica i Àsia existeixen contenidors similars que es canvien els envasos per cèntims, el cost del recipient. El sistema a Alemanya fa que recuperi el 90% dels envasos. A Catalunya, l'índex de recollida se situa al 30%. Obrim els esports avui dimecres amb l'handbol Terrassa. L'equip Agarem va perdre diumenge contra el primer classificat, el Ràpid Cornellà. Els homes de Xavi Font se situen al tercer lloc de la Lliga. L'handbol Terrassa no va poder guanyar diumenge la pista del líder, el Ràpid Cornellà, amb qui va perdre per 33-27, una derrota que relega els de Xavi Font a la tercera posició al grup B de la primera catalana, però encara amb un coixí de punts important per classificar-se per la fase d'ascens. Els agarencs no van exhibir el nivell defensiu dels últims partits i això es va notar davant el segon màxim realitzador de la Lliga. El Cornellà li va sortir tot en atac i en cap moment va deixar que el Terrassa manés en el marcador. Al descans, els locals guanyaven per 17-12. A la represa res va canviar. Els del Baix Llobregat van aprofitar la dèbil defensa agarenca per seguir incrementant les diferències, destacant l'aportació de Viscarri, autor de 8 dianes. A falta de 5 minuts, el Cornellà va aconseguir un màxim avantatge de 8 gols, que l'handbol Terrassa va aconseguir maquillar en el tram final. El proper dissabte, l'equip de Font té una bona oportunitat per retrobar-se en la victòria, ja que visita el pavelló de Can Jofresa al cuer de la competició, el Montgrí. Després de 3 derrotes consecutives, el Bonaire Quanet es va retrobar dissabte amb la victòria a la tercera divisió nacional de futbol sala. L'equip d'Alberto Rodríguez Rodri va superar per un clar 5-1 al Rubí en el derbi comarcal. Tot i la contundència en el marcador, els agarencs només van poder marxar al descans amb un mínim avantatge, gràcies al penal transformat per David Moral als 2 minuts. A la represa, Oqui, el segon de Moral, Carlos i Xavi Mata van situar el 5-0 en el marcador. El Rubí va aconseguir el gol d'honor en els últims minuts, mitjançant Néstor. Amb aquesta victòria, el Bonaire Quanet es col·loca en una còmoda 6a plaça en la classificació, amb 27 punts.
Dissabte, els terrassens visiten Alcaldes. Canviem de disciplina esportiva. Vic va ser el passat cap de setmana l'escenari de la segona fase del Campionat de Catalunya de Gimnàstica Artística Femenina en edat escolar. Aquesta categoria és el nivell més bàsic, però és també la competició que aplega més gimnastes de totes les edats. El Club Gimnàstic Terrassa va obtenir bons resultats. Destaca sobretot el triomf per equips de nivell C4 amb la segona i tercera posició en la modalitat individual de Clara Santacana i Alina Cuesta. Cap més terrassenca va pujar al podi, però s'ha de tenir en compte que en aquestes categories les diferències entre gimnastes són petites i, per tant, els canvis en les classificacions són també importants. La propera participació del Gimnàstic Terrassa serà a Olot, el cap de setmana vinent, en la segona fase del Campionat de Catalunya en les categories de més nivell. I tanquem els esports amb la jornada de minibàsquet que el pavelló de Can Jofresa ha acollit aquest dissabte. Uns 120 escolars de tota la comarca han participat en aquesta competició organitzada pel Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. Sí? No vull que ja siguin sols. I si algú tira, braços amunt, perquè nosaltres no ens ho posem fàcil. Aquesta Paula està fent molt bé. Són les instruccions i els ànims que en un temps mort dona l'entrenador al seu equip, format per nois i noies de primària que s'estan familiaritzant amb l'esport de la cistella. Aquest dissabte el pavelló de Can Jofresa ha acollit la primera jornada de minibàsquet inclosa dins el programa de multiesport que organitza el Consell Esportiu del Vallès Occidental Terrassa. Un total de 120 escolars procedents de 14 centres de la comarca han participat en aquesta primera cita, que s'allargarà durant 3 setmanes més a Terrassa i Rubí. Amb l'ajuda d'àrbitres i monitors formats en el Consell, aquests nois i noies han pogut apropar-se al bàsquet amb unes normes i especificacions tècniques adaptades a la seva edat i experiència. El programa multiesportiu del Consell inclou diferents disciplines perquè els petits facin tastets d'esports com el futbol, l'handbol, el voleibol, el rugbi o el waterpolo, entre d'altres modalitats individuals i per equips. L'objectiu durant el curs és que els alumnes no s'especifiquin en cap esport en concret, sinó que realitzin una activitat esportiva variada i no competitiva perquè, de més grans, puguin escollir la disciplina que més els ha agradat. Ens acomiadem avui amb imatges de l'exposició Tècniques Mixtes de l'artista Glòria Vers, una mostra que poden visitar fins al 14 de març a la Galeria del Centre Cultural El Social. Marxem, ja saben que tenen més notícies al terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció i que acabin de passar una bona tarda. Fins demà. Thank you.